Bé, el moviment simbolista és un moviment que es dona a tota Europa a partir de 1880 i sobretot arriba a Catalunya cap a la dècada dels 90. És molt interessant veure com tant els moblistes decoradors com els pintors utilitzen determinats símbols, determinades imatges. En aquest sentit, tant la pintura que tenim de fons, que és d'en Joan Brull, com també les diferents nimfes amb instruments musicals que Gaspar Omar conjuntament amb Sebastià Junyent realitzaran en el banc de marqueteria que hi ha a la col·lecció Balló, ens mostren aquesta idea d'anar més enllà del que és el naturalisme cap a endinsar-se en aquests mons de fantasia, d'il·lusió, on apareixen aquestes dones músic. La música és la síntesi de totes les arts.